companys i companyes, ja tornem a ser aquí. Per fi torna la normalitat. Els nens a escola, la gent a treballar, els que tinguin feina, els altres a buscar-ne. I què? Diu, com han anat els Reis? Diu, molt bé, molt bé. M'han portat or, encens, diu, mirra. Bé, us explicaré una anècdota. Que dolent, diu. Us explicaré una anècdota del cavaller de Vidrà que se'n va anar a fer el cap d'any a París i li va anar molt bé perquè a les 12 de la nit, a l'hora de les campanades, era dintre el metro col·lapsat i a 2:15 va sortir del metro per poder-se menjar el raïm. Es va enfadar tant que el va tirar a terra i el va trepitjar. Llavors, de tornada amb l'avió cap aquí, li va passar una anècdota que jo ara explicaré. Resulta que anava amb l'avió i estava, no sé, emprenyat per les campanades i tot, i li va començar a venir molt mal de panxa. Se'n va anar al lavabo i el lavabo dels homes estava ocupat. I ella allà, que rebentaré, perquè esclar, aquest home si rebenta, uns quants quilos. I que rebentaré, i li va demanar a una hostessa si podia anar al lavabo de les dones. I van dir sí, però sobretot, no toqui res. No. Vaig, fas les necessitats i surt. S'asseu a la tassa i anar mirant i tot plegat veu un botó allà, a la tassa del bany, que posava RB. Carai, l'apreta, rentat de baixos. Un espersor allà que xap. Carai, li va agradar allò amb el cavaller de Vidrà. Llavors apreta un altre que posava AB, assecat de baixos. Un aire calent, una cosa. Diu, carai. Llavors un altre botó que posava PT, pulverització de talc. Uns talcs allà, un massatge, una cosa, bé. Llavors hi havia un altre que posava EAT. El va apretar i es va despertar a l'hospital, a cap de 4 dies. Diu, què ha passat? Diu, es troba bé ja? Sí, però no sé, diu, ostres, l'avió va tenir un accident. No. Diu, no recorda el que va passar. Diu, no, però ell ho fa, això fa. No. I vostè va apretar un botó, que era el vàter, va apretar un botó que deia EAT. Diu, sí, hi havia uns botons allà. Li van dir que no toqués res, va apretar aquell botó. Diu, saps què era aquell botó? EAT? Diu, no. Diu, extracció automàtica de tàmpacs. Txac! Però ara ja està bé ara, Marc, estàs bé? Digues que sí. Vinga, fins divendres que ve. Fins divendres! 6.000 euros val la meva aparició aquí, el meu nom,